El 15 d'abril de 1865, Tarragona i Martorell quedaven unides pel ferrocarril. 150 anys després d'aquesta fita, importantíssima, les ciutats enllaçades per la línia ferroviària estan celebrant amb multitud d'activitats l'aniversari. Els actes principals tindran lloc durant el mes d'abril i ahir van ser presentats a Vilafranca per part dels responsables de la comissió organitzadora. En nom de la comissió, Joan Montserrat destaca que mai hi ha hagut cap celebració entorn a la línia Tarragona-Martorell que passa pel Penedès. Fins ara no s'ha celebrat mai el pas del ferrocarril d'entre Tarragona i Martorell. Ni el 100 ni el 125, sinó que ara el 150 serà la primera celebració que es fa una mica amb caire festiu i una mica donar a conèixer una mica que fa 150 anys el tren va unir dues capitals catalanes, que va ser Tarragona i Barcelona. El tren arribava fins a Martorell i el tren arribava fins a Tarragona venint de València. I faltava un tram, Tarragona i Martorell. I va ser el 15 d'abril de 1865 on aquesta unificació va poder que els trens que venien de València i d'altres llocs, com per exemple de Lleida, poguessin arribar a la ciutat de Barcelona passant per les nostres terres. L'acte més emblemàtic de l'aniversari tindrà lloc el 19 d'abril. Serà un viatge en tren que començarà a Tarragona i passarà per les 13 estacions que hi ha a la línia fins a arribar a Martorell. El recorregut el farà el tren més modern de Catalunya, un automotor elèctric de 5 vagons de la sèrie 449 de Renfe que mai ha circulat abans per la línia que travessa el Penedès. Els viatgers aniran baixant a cada estació i allà hi haurà parlaments, la interpretació de peces musicals inèdites composades per Carles Sanz a càrrec d'un grup de músics de cada localitat, la descoberta d'una placa commemorativa i altres actes que organitzarà cada ajuntament. En arribar a l'estació del Vendrell es farà un dinar de germanor i després el viatge continuarà. En acabar el tren farà el recorregut invers per tornar els viatgers al seu destí. Els organitzadors expliquen que el comboi té capacitat per a 200 persones i ja s'han ocupat gairebé la meitat de les places, de manera que fan una crida per acabar d'omplir-lo. I aquí animem a tothom que s'hi vulgui apuntar, que entri a la nostra web perquè es pugui apuntar en aquest viatge commemoratiu. Hi ha les instruccions a la web que podrà accedir. Tenim un període per fer les inscripcions que va començar el dia 1 del mes de març i el dia 30 s'acaben aquestes inscripcions. I animem a tothom que ens vingui, que pugi, que vingui amb aquest acte festiu, que celebrarem. És un tren que tothom anirà assegut, que és un tren modern i aquí volem donar una mica a conèixer aquests actes. El preu del viatge és de 10 euros per persona i el viatge més el dinar costa 33 euros per als adults i 20 euros en el cas dels infants. A més d'aquesta celebració central, l'aniversari es commemorarà amb un acte institucional al Vendrell el 15 d'abril, on es presentarà un audiovisual inèdit, el llibre dels 150 anys i el CD de música composat per Carles Sanz. El programa complet de l'aniversari es pot consultar al web www.150ftm.cat.